programa de custòdia agrària es basa en un acord de pràctiques agràries sostenibles. D'una banda, les finques es comprometen a dur a terme unes pràctiques agràries respectuoses que beneficien el medi ambient. Com a reconeixement en aquest compromís que beneficia a tota la societat, el GOP ajuda en aquestes finques en diferents vies. Una d'aquestes vies seria la formació i assessorament en temes relacionats amb la gestió sostenible de la finca. Sabem que l'educació és bàsica per aconseguir un canvi, però també sabem que les persones que es dediquen professionalment al camp van molt carregades de feina. És per això que elegim temes concrets, que siguin útils per a aquestes persones i que, per tant, els ajudin a millorar la productivitat agrària i, a la vegada, reduir aquests costos de producció. Conscients de lo que implica dedicar-se a l'agricultura o a la ramaderia, intentem que aquestes formacions estiguin concentrades en un o dos dies i que puguin elegir quins temes són els que més els interessen. També intentem que aquestes formacions siguin en moments de l'any on hi hagi menys càrrega de feina. I sempre propiciem que hi hagi un temps dedicat a l'intercanvi d'experiències, un espai distès on formadors i agricultors i altres agents puguin intercanviar experiències de tu a tu. Una de les activitats que organitzem, podríem dir quasi que històricament, perquè ja duim 15 edicions, és el Seminari d'Agricultura i Medi Ambient. És un esdeveniment que organitzem anualment en el que es comparteixen experiències agràries inspiradores. El punt clau està en el relat en primera persona, ja que són els protagonistes d'aquestes històries els que venen a compartir-les, i ells ens expliquen els seus encerts, però també els seus errors i les lliçons apreses. Actualment també organitzem cursos tècnics que inclouen la teoria i la pràctica en un mateix dia i cobreixen temes tan diversos com el control natural de plagues, la fertilitat del sòl, pasturatge dirigit o adobs verds. En aquests cursos ja entrem en el detall de com aplicar les pràctiques concretes a cada finca. Hem detectat que un punt clau a l'hora de traslladar la teoria a la pràctica és l'acompanyament de l'agricultor o agricultora en els seus primers passos quan està aplicant aquestes noves tècniques. Per això hem decidit apostar molt fortament per als assessoraments després de cada un d'aquests cursos temàtics. D'entre les finques que assisteixen als cursos, les que decideixen implementar allò que han après poden optar per l'acompanyament d'una assessoria especialitzada, que els ajuda a posar en marxa la nova tècnica i els va resolent els dubtes que apareguin durant el temps necessari. Fins aquí un petit resum de les accions que realitzem en matèria de formació i assessorament en el programa de custòdia agrària. Aquesta només és una de les vies d'acció que aprenem, ja que també realitzem accions directes en finques, promocionem els seus productes i treballem amb la societat en general a través de voluntariat i educació ambiental. També altres activitats que us anirem explicant en els següents vídeos.